A les franqueses hi ha unes 150 explotacions agrícoles. Per tant, la localitat està molt pendent dels canvis que pugui haver-hi amb la reforma de la política agrària comuna. Aquest dijous, Tomàs García, conseller econòmic de la Unió Europea, n'ha explicat alguns. Una de les variacions més destacades és que ara les ajudes aniran a parar als professionals i les explotacions que realment siguin actives. El hecho de que las ayudas se reserven a los agricultores activos y a la agricultura activa es una buena noticia para comarcas como esta, que se caracteriza por un sector agrario muy dinámico. Por lo tanto, es una buena noticia. El hecho de que se aumente la capacidad para que se organicen los agricultores es otra buena noticia. Un altre dels sectors més afectats és el de la llet. La reforma confirma que les quotes desapareixeran el 2015. García, però, creu que el principal problema d'aquest àmbit va més enllà dels que pugui haver-hi per la reforma de la política agrària. El problema essencial que tiene el vacuno de leche no es el de la PAC, es el de los costes de producción, la volatilidad de los precios, los costes de producción, y ahí va a haber que trabajar seriamente para intentar estabilizar este factor y devolver un margen al ganadero. Tampoc s'acabarà aplicant l'anomenada tarifa plana, que pretenia que tots els agricultors cobressin una mateixa quantitat per hectàrea de terra. La mesura perjudicava especialment els agricultors catalans, però ara es pagarà pel tipus de terreny que sigui. Està previst que la nova PAC s'aprovi definitivament a finals d'any.